Vale, atenció així perquè el 7 és més xicotet que el 9. 7 centenes no les puc repartir entre 9, aleshores me cabrà a 0. Tingueu en compte que hem de ficar el 0, perquè ara vos demostraré 9 per 0, 0, i 0 és l'únic de la taula que li cap. Si resten dona 7. Este salt d'ací, això, si voleu ho puc eliminar. Per què? Perquè si vos adoneu en esto, és exactament el mateix. Tenia 0, 7 i ara també tinc 7. Aleshores dona igual que fique el 0 així, dona igual que es fique. Però aquest sempre l'he de ficar, perquè se vos olvida. Si voleu de moment ho feu aixina, per a que no se vos olvide, però després pot quedar d'aquesta manera. Ara baixaria directament l'1, ¿vale? Me quedaria exactament el mateix. Aleshores, 71 entre 9 quedaria 7, 63. Així passa exactament el mateix. Ara vaig l'1. L'1 ja no me cap. Com no me cap a res, 1 ho puc repartir entre 7, em dona a 0. Recordeu aquest pas.